És dissabte 19 de novembre i som a la Poma Bike Park de Premià de Dalt. Aquí els millors riders de Catalunya i també els millors del món intentaran classificar-se avui per la final de demà. El Happy Ride Weekend arriba a Premià de Dalt amb els millors riders de tot el món. La d'aquest cap de setmana va ser la 9a edició del Happy Ride Weekend. Aquest any, però, va caldre un esforç extra de l'Ajuntament i del Club BTT per poder acollir l'esdeveniment. El Happy Ride va estar a punt de suspendre's, ja que les pluges van deixar malmeses les instal·lacions de la Poma. Finalment, però, el treball del club i l'Ajuntament va permetre que es pogués celebrar. Si per algú va ser especial aquest Happy Ride Weekend, però, va ser pels joves de casa. Gracias a estos saltos que tenemos aquí, al lado de mi casa, 5 minutos más o menos, pues me ha hecho hacer un nuevo deporte en el cual pues me lo paso muy bien, con mis amigos sobre todo, que es diferente saltar tú solo aquí, pero ya que esto es muy grande y internacionalmente es muy conocido, nunca saltas solo y es lo bueno de este deporte. Lugo es va classificar per a les finals d'amateur, però no era l'únic local que competia a la Poma. També hi havia representació a la categoria professional. Clar, jo sense la Poma no seria professional ni de lluny, perquè és l'únic esport que m'ha deixat entrenar de forma que el meu nivell estigués suficientment alt per quan jo anava fora a competir o el que sigui, o que em contractessin per shows, i sense la Poma ni jo, ni l'Andreu, ni Sherwin, ni l'Adolf seríem res. Tots els espanyols ens hem criat aquí. Si hi ha alguna paraula que defineix aquest cap de setmana, aquesta és espectacle, o potser exhibició, o diversió, o màgia, i també patacada, i caiguda, i trompada, i ei, compte! Són aproximadament 5:15 de la tarda i d'aquí només mitja horeta comencen les finals dels professionals. Ara mateix, aquí darrere nostra hi ha les finals dels amateurs i així és com està el públic. Hi ha un lloc per tu, al cel dels herois. Seguirem buscant justícia com tu ens vares ensenyar. Viuràs ocult. Gràcies a la feina incansable del Club BTT i l'aposta de l'Ajuntament per mantenir en les millors condicions aquest recinte, la Poma Bike Park és un dels millors circuits del món per practicar aquestes especialitats. Una situació millorable per Premià de Dalt i també per Catalunya. És la 9a edició ja d'aquest event, és una experiència que anem agafant, però més experiència agafem cada dia amb els circuits, que estan oberts i estan amb aquesta qualitat contínuament. És un espai referent europeu i internacional i la veritat ens omple de molta il·lusió que estigui plena de riders internacionals i molt de públic que ha vingut en aquest event que va agafant referència mundial. Aquesta és una activitat que neix de l'associacionisme, de la voluntat del club de BTT de Premià de fer alguna activitat que sigui dinàmica. És com es fan les coses a Catalunya, no? Col·lectivament, amb base social i amb mires molt altes. No ens conformem només que això sigui un punt d'atracció de la comarca o a Catalunya, sinó que anem més enllà, pensem en gran i projectem el que fem arreu del món, perquè vinguin i per anar també, no? Doncs fins aquí el Happy Ride Weekend. Nosaltres ens despedim d'un cap de setmana en el que Premià de Dalt ha estat centre mundial del rider.